com comportar-se de manera cívica. Això és el que han après els alumnes de l'Escola Doctor Trueta de Viladecans en tot un seguit d'activitats que s'han realitzat en diverses jornades. Ja he après que tenim que anar per al carrer bé. No podem tirar escombraria al terra, tenim que tirar-lo a la paperera. He après que tenim que respectar el mobiliari de la nostra ciutat, perquè la nostra ciutat és important. He après que tenim que respectar les coses que del carrer i els animals. Res, no hem de donar de menjar els gossos i hem de recollir les caques. Que no es pot deixar els mobles al carrer. A l'acte de cloenda, els infants han jugat a un memory i han fet una representació de mímica, on els actors feien actes incívics que la resta havia d'identificar.